Divendres 12 d'abril, a 2:15 del vespre, a la sala municipal de l'Ajuntament, es va fer la conferència Sardana i Independència, a càrrec de Josep Sora i Gené, professor de la Universitat Ramon Llull i doctor en Ciència Política, i coorganitzada pel MAPA, Moviment Aranyenc per l'Autodeterminació. La xerrada era una reflexió sobre les importants interrelacions que hi ha entre sardana i independència. Segons Josep Sort, la sardana és una mostra de cultura popular en els darrers 100 anys i la independència ha crescut molt en els darrers temps. Des del començament de l'inici dels moviments independentistes a finals del XIX, principis del XX, ja donaven molta empenta a la sardana, molts dels seus actes que feien ja eren actes sardanístics, des del moment que la sardana va saltar de l'Empordà i de les comarques, podem dir, de l'Empordà i de la Selva cap a la resta del país, a Barcelona i Rodalies, de seguida va esdevenir un element, podem dir, de socialització a nivell polític, sobretot dels grups independentistes, dels grupúsculs que hi havia llavors a finals del XIX, principis del XX, en les primeres, podem dir, aplecs i trobades, i a partir d'aquí la sardana ha anat assumint un protagonisme com a dansa, podem dir, nacional, tot i que això avui en dia està una miqueta qüestionat, però bé, i durant les dictadures que van haver al segle XX, les sardanes van també tenir un paper, podem dir, patriòtic molt important. Sort va mostrar-se orgullós de fer la conferència d'Enys Amunt, ja que tant la sardana com la independència són dos conceptes que s'expliquen en bona part gràcies al nostre poble.